hi ha un moment que tu entens que totes les branques, totes les formes d'explicar històries estan relacionades. Hi ha molta gent que està fent cinema o està fent sèries ara o està escrivint literatura que estan molt influïdes pels videojocs. Doncs mira, jo tinc una relació amb els videojocs de diverses formes. La primera és una relació molt personal. Jo he crescut jugant a videojocs i sempre ho he vist com una altra forma més de cultura i d'explicar històries, igual que la literatura o igual que el cinema o les sèries. I després tinc una relació també professional amb els videojocs, en el sentit que bé, ara soc presentador del programa 3 Vides de 3Cat, que hòstia, fa molt content perquè al final és poder parlar dels videojocs des d'un punt de vista, collons, una mica adult i des d'un caire filosòfic, no limitar-nos a fer una ressenya o parlar des de llocs molt comuns dels videojocs, i això intel·lectualment i com a jugador és un somni. Doncs mira, jo els records que tinc amb el meu germà de jugar a videojocs són... Recordo que ma mare ens va comprar la Mega Drive, la Sega Mega Drive, i hi havia un dels cartutxos que venien 3 jocs, que era el Shinobi, el Golden Axe i el Streets of Rage. 2 d'ells eren cooperatius i eren beat-em-ups cooperatius guapíssims, i recordo fotre-li hores i hores i hores allò a passar-nos-ho junts, i érem molt petits. Bé, jo recordo que al Metal Gear Solid ens faltava la memory card. Quan teníem la PlayStation 1, els nostres pares no ens van comprar una memory card, no? I al final el pressupost dedicat als jocs a casa, doncs òbviament era molt limitat. I recordo que teníem el Metal Gear Solid 1, però no teníem memory card. I havíem de deixar la consola encesa per no haver de tornar a començar la partida i tal, i ens anàvem tornant per passar-nos. Quina època. Jo crec que els videojocs són un gran motor per la curiositat humana. Gràcies als videojocs, que és una cosa que, si està ben feta, és molt atractiva, és molt divertida, és molt entretinguda, ens pot ajudar, ens pot motivar, ens pot engrescar per acabar interessant-nos en coses importantíssimes, com són, per exemple, la història. Jo, gràcies al Total War Rome 2, em vaig convertir en un absolut friqui de la història de l'antiga Roma. A mi, al final, també, si parlo a nivell personal, jugar a videojocs m'ha donat moltes eines per després escriure històries i escriure programes des d'entreteniment fins a programes culturals, fins a fer petites peces de ficció, no? Jo crec que els videojocs és un altre entreteniment i, com et deia, una altra forma d'explicar històries. I pels infants és segurament el mateix. Per la quantitat d'estímuls i per la diversió que genera i per la quantitat d'inputs que et dona un videojoc, has de controlar molt, que després al món real, per dir-ho d'alguna manera, no s'hi sàpiga poc. Però jo no tinc aquesta por que té molta gent de que els videojocs vindran i s'emportaran el cervell del teu fill i es convertiran en un addicte. No, hòstia, tu li has de fotre cap, igual que li fots cap quan li poses la televisió, però crec que sí que és important saber a què juguen els teus fills, quant de temps juguen els teus fills i acompanyar-los perquè desenvolupin una capacitat crítica davant el que estan jugant.